Avant. Tot bé? Tot bé, tot bé. Tot bé que puc estar, perquè el servici que m'estan donant vostès... No li convé excitar-se, ja ho sap. Bo, avui comencem el nou tractament. Li posarem un goter que l'ajudarà... Això què du? La possibilitat d'allargar-li la vida. Haurà de seure al sofà o a la butaca i estar-se quiet. Quiet. Vol que vaig a ballar? El més normal és que no es trobe massa bé. Però això depèn de les persones. Si vol dir-me alguna cosa, doctor... Au, va. Que per això li pagué i no li pagué 4 duros. Li ho acaba de dir. A alguns els senta pitjor que a altres. I este qui és? El seu infermer. Cada dia a l'hospital li enviarà qui estiga de guàrdia. A veure si t'apanyes més que l'inútil ixe d'Andreu. Josep. Això fa mal? Acompanyem a l'habitació.